sigui el que sigui. Soc feliç, saps? Si visquessin junts deixaria internet. T'ho juro, m'he alliberat. Prou mentits, per favor. Vull estar amb tu a tota hora, passejar, donar-te la mà, dir-te on visc, I anar explicant a tothom les nostres trobades. No explico res a ningú, Perquè visc sola... si insisteixes a mentir, pararé boja que has publicat és vomitiu. Publicat? Què he publicat? La nostra relació. Els meus sentiments més íntims. No t'amaguis més. He trobat les pàgines del Robert i la Patrícia. No sé de què cony parles. Què dius que has trobat? Robert i Patrícia? N'hi deu haver milers a la xarxa de Roberts i de Patrícies. Que facin aquesta mena de còctels només nosaltres. Què és això? Els còctels d'en Robert i la Patrícia. Una altra de les teves antigues pàgines. El que hem fet allí, el que t'hauria agradat fer. Per sort no tens la meva foto real. Encara hauries afegit la meva cara. Tu estàs més ben proporcionada que aquesta dona. Porc! Has convertit la nostra relació en pornografia. No hi tinc res a veure amb aquestes pàgines. Que em mori ara mateix si no dic la veritat. Que em mori! Jo sí que volia morir tan crua en tornar amb bromes. Estàs sonada, noia. Hosti, em vaig emprenyar molt quan em vas enganyar sobre la malaltia, però vaig acceptar les teves disculpes.